I Gabriela Escarré, vicepresidenta executiva de Melià, reclama un pla integral per regular el lloguer turístic. Diu que han de competir en igualtat de condicions i assegura que els hotels generen més riquesa en la societat que els lloguers turístics, tant en impostos com en creació de llocs de feina. Gabriela Escarré ha reclamat una estratègia global sobre el lloguer turístic i ha dit que la multa de 300.000 euros que el govern ha imposat a Airbnb era necessària, però ha reclamat pensar a mitjan termini en comptes d'omplir forats. De la misma forma que hay un plan general de ordenación urbanística que establece el número de hoteles y dónde y en qué áreas, pues se tiene que llevar a cabo igual para los alquileres turísticos. Yo creo en el modelo alquiler turístico, lo que sí creo que debería estar regulado y debería competir en igualdad de condiciones que el sector hotelero. Escarré ha remarcat l'impacte econòmic dels hotels enfront del lloguer turístic. Yo estoy hablando en impuestos, estoy hablando en la creación de puestos de trabajo, estoy hablando de los proveedores, entonces eso me gustaría que realmente se llevara a cabo y se viera esa cash flow social en los alquileres turísticos, porque probablemente nos llevaríamos sorpresas. El vicepresident executiu de Melià ha reclamat una aposta per la qualitat i ha dit que per ser més competitius és necessària la integració de petits hotels, perquè només un 14% dels establiments estan afiliats a companyies hoteleres. Poc després de la detenció de Luis Riu a Miami, acusat de suborn, Escarré ha destacat que la cadena Riu sempre ha estat un exemple d'ètica i de professionalitat. Solo sé que Riu es una gran familia, de luego lleva más de 75 años en el sector turístico y yo creo que siempre ha dejado una impronta de buena profesionalidad y buena ética. Quitado de esto, no puedo opinar más. Durant una trobada de l'Associació Balear de l'Empresa Familiar, Escarré ha defensat la professionalització de la gestió més enllà de qui du les regnes de les companyies.